vaig començar a fer estudis, però després em vaig fer autodidacta. Vaig començar fent estudis acadèmics, tot lo, diguem, tot lo concertat, el que seria l'homologat, però vaig, vaig continuar una mica per, a, per, a, per, al meu compte. Jo havia après moltes coses, però em posava a fer coses que no m'havien ensenyat. Què passa si agafo aquestes notes i les ajunto? I sonava d'una manera determinada què passa si agafo aquestes altres notes i les ajunto d'una altra manera? I si agafo aquestes notes i, i faig una progressió, què passa després? No? Això em vaig dedicar a hores i hores i hores i hores. Compondre, per mi, és, en part és això. És improvisar alguna cosa, unes notes, t'agraden, les repeteixes i llavors els hi dones forma. La meva base és l'electrònic, els chips. No? I la primera vegada que vaig tenir un org electrònic va ser quan tenia 12 anys, tenia un org electrònic, I, i jo estava, t'ho juro que estava flipat, però després veia aquella gent que tocaven amb aquells teclats i jo havia arribat a somiar que tenia aquests teclats, no? I penso que, que, que aquí neix com una relació d'amor, no? <laughs> Perquè jo m'he sentit molt, molt identificat amb aquesta manera de fer molt sintètica, però que et donava joc a crear tant so. Amb 16 anys jo treballava amb la meva família, els meus pares, que eren pastissers, no? I, i clar, jo tenia uns ingressos, que no eren gaires, però, però amb el temps, amb el temps, amb el temps, vaig arribar a fer un calaix. Vaig arribar a fer un calaix i el vaig fer servir per comprar-me un sintetitzador. el tipus de música que composo jo és una música que rep influències de moltes bandes perquè mentre vaig començar a tenir influències de la música electrònica dels anys 70, d'Evangelis, Jamis el jar, de la música així més harmònica, còsmica, no? després em van entrar en altres inputs, la música clàssica i la música jazz. A mi m'ha cridat molt l'atenció, totes aquestes formes que per mi eren desconegudes les vaig intentar després també a acoplar en el que feia jo. M'he descobert fent, per exemple, peces orquestrals, amb seccions de violes, de violins, amb timbals i trobant allà l'alè d'Evangelis. <laughs> la, la major part de música que jo faig és música orquestral, música orquestral eh, utilitzant violes, seccions de violins, eh, no sé, trombons, eh, bueno, anar organitzant parts d'instruments, col·locant-los en, en aquest entorn visual, que ni direm seqüenciador, no?, i, i a partir d'aquí doncs, anar organitzant-ho com, si com si fos una mena de, si de puzzle. Tot va molt ràpid, de pressa, tot és ja, no? Eh, penso que estem reduint el que és la, el, la qüestió qualitativa i estem donant èmfasi a totes aquelles coses que es fan ràpides i de pressa, no? Això és el que el que es valorarà, el que, es valorarà, bueno, que, el que ja s'està valorant més. Les coses que van ràpides, de pressa, això avui hi ha, molt bé, això t'ho faig de seguida, potser guanyarem en, en agilitat, però, no sé, Beethoven va estar sis anys per fer la seva novena sinfonia. De... És dir, jo penso que la, en el futur la música de llibreries no tindrà per què ser... Uh, uh, una cosa tan automatitzada com, com els algoritmes o les operacions matemàtiques, perquè jo penso que el client busca que hi hagi algú allà darrere que toqui i es nota, eh?